Portem una noia i al cap d'una setmana ja s'ha anat cansat. Jo, esclar, bueno, jo faig el personatge del Santi, que és un noi que està enamorat de la Rosa, que és el personatge que fa l'Aida. I bueno, és un noi això, no? que està enamorat d'aquesta noia que coneix del bus només, i és un tio com molt imaginatiu i bueno, diguéssim que aquest amor l'afecta d'una manera molt, molt particular i molt imaginativa. Llavors ella veu que ella llegeix Bucay i el tio comença a llegir els llibres de Bucay per intentar apropar-se a ella, i cada cop està com més entusiasmat amb aquest autor i amb aquests llibres d'autoajuda. Però després té un company de feina que té un punt de vista sobre l'amor i sobre la vida completament oposat, basat en els westerns, i fa que es creï aquí com una dialèctica, una cosa molt entre els dos, sobre parlant de l'amor, sobre la visió que tenen de l'amor. Jo sóc el romàntic i ell és el tipo duro. Correcte. Ella, les noies. I jo sóc la noia. I res, sóc la noia de la qual s'enamora el Santi a l'autobús. Com ha dit ell, doncs, llegeix llibres de Bucay, Coelho, llibres d'autoajuda en general. I en realitat el meu personatge, doncs, prefereixo no dir moltes coses perquè té molt a veure amb la trama que passa. I ja. Doncs jo sóc l'amic d'en Santi, i bueno, una miqueta com el que deia ell, no? Doncs ell és aquest personatge més enamoradís, tal qual, i jo en canvi seria doncs el contrapunt amb ell, no? És una persona que té una visió més frívola o més carnal, com diu el director de l'obra, sobre l'amor o sobre qualsevol tema, no? Sempre, bueno, ell es torna un friqui dels llibres d'autoajuda, i el meu personatge podríem dir que és un friqui dels westerns, és un fanàtic dels westerns i bueno, i tot ho relaciona sempre amb això. Vaig carregar vaig aprendre a usar el revòlver. I és que el món es divideix en dos, els qui disparen i els qui caven. Home, jo crec que és una obra que cadascú hi pot trobar una mica el que li interessi. Això sí, ho hem plantejat no des del punt de vista d'una obra que sigui una reflexió molt filosòfica, sinó des del punt de vista d'una comèdia romàntica. Ara bé, dintre del fet que és una comèdia romàntica, aquells que hi vulguin trobar coses relacionades amb Bucay li trobaran. Aquells que vulguin trobar coses que critiquin una mica els llibres d'autoajuda també li trobaran, perquè de fet és això, són els dos personatges, en Santi, que seria doncs el defensor d'aquesta literatura que ell ha conegut i que li sembla que és el millor del món, enfront doncs d'en Robert, que seria un descregut respecte a aquests llibres d'autoajuda. I alhora, aquells que també els agradin doncs, les històries d'amor, també hi trobaran una història d'amor. És a dir, que probablement hi ha una mica de tot, fins i tot una mica de drama, podríem dir. Jo molt. Jo depèn del dia. Jo sóc un tio superromàntic. Sí. No, evidentment, tothom té el paper que té, no? Però no, jo sóc un tio molt romàntic. Des que ens van dir que treballaríem amb l'Aida, el Bernat i jo cada dia és com una mena de competició, a veure qui és més galant, qui és més romàntic. Un dia doncs, vam anar-la a buscar amb una limusina, portant-li rosa a casa seva. Ella viu en un cinquè pis sense ascensor i li vam posar tot una, que és una moqueta vermella perquè baixés, i ja vaig estar amb ell i jo amb traje, amb smoking, per anar a l'assaig. Més o menys. Aquest és el nivell de romanticisme mínim que ens marca. Oh, no, Aida. Roba no m'han comprat per això. Jo els hi dic que, bueno, una mica que se les gastin, però encara no hem arribat a aquest punt. S'acaba aquí, no? No. Al final en Charlie diu a la Sue, te'n donaré 1.000 com aquest abans de morir. 1.000! Doncs a mi m'ha agradat. Sí, a mi també m'ha agradat molt, eh? El que en Charlie diu a la Sue, vull dir que en Robert sembla... Home, està clar que quan fas una sèrie tants anys sí que et marca una mica, no? Però ara també el cor de la ciutat ja s'ha acabat, i per mi és una etapa que està tancada, no? Han sigut uns anys
molt interessants i que estic molt content d'haver pogut participar, però ara tinc ganes de treballar amb altres coses. I la gent també, és normal que et coneguin per un personatge que has fet tant de temps i a més a la tele que arriba tanta gent, però la gent també s'oblida ràpid. Vull dir que això de la tele és un dia estàs aquí i l'endemà ja ningú se'n recorda gaire. I la qüestió és anar-ho portant bé, no obsessionar-te. Però no crec que estiguem estigmatitzats, tampoc. Bé, és el que diu el Bernat, jo tampoc porto tant de temps, jo portava 2 anys i pico, i bé, per mi ha sigut una gran escola, era la meva primera feina així professional que feia, i m'ha ajudat molt doncs, a descobrir com funciona el fet de treballar d'actor, i m'ha obert moltes portes i he pogut entrar en altres projectes, i també he après molt, m'ho he passat molt bé, i que et reconeguin per això, doncs bé, és part de la feina, no? Però és el que diu el Bernat, és molt efímera també la televisió. Que maca la paraula efímera. Efímera, és molt bonica. No surt a l'obra. És molt maca. És molt maca. Vam mirar un moment de posar la paraula efímera, però quedava com molt forçada. Surt ardit, sí. Surt ardit, que no sí. Tothom sap el que vol dir. Jo volia dir, això és l'oest, i llavors deia efímera, però el director ens va dir que no quedava bé. Sí. Adéu. Adéu, eh? Adéu. Gorda. Hòstia, no, que volia dir gorda pel gordo del llibre, que no ho deia per tu, que volia dir gorda pel llibre del Bucall, que tu ets com el gordo per Damián. Jo crec que és molt diferent, no? Cada disciplina t'aporta coses diferents. Et vols mullar? Mulla, t'ha fet una pregunta. No, de veritat, depèn del càtering. Producció aquí no es mulla molt. És millor, també. Jo crec que cada disciplina i cada feina té el seu suc per treure-li i són coses diferents. I el cinema també, és molt interessant també, jo també m'agrada molt, no ho sé. També depèn del projecte, vull dir, pots fer coses molt interessants tant en cine com en tele com en teatre i coses molt poc interessants també en les tres disciplines, vull dir que... Però al final vam acabar discutint, com sempre... Està molt bé, Santi, està molt bé. Sí. Però tens germà, no? No. Santi. Pues no ho sé, no ho sé. Casat, amb fills i... pues espero que poder seguir... Jo ara estic estudiant a l'Institut del Teatre i espero poder seguir treballant com a actor i disfrutant d'aquesta feina, sobretot, i això, pues, treballant, jo què sé, i estant bé de salut. Jo, més barba. Em fa il·lusió, sí, fa temps que estic deixant barba i em fa il·lusió tenir més barba. És el meu objectiu d'aquí uns 5 anys. I casar-me i tenir fills amb la persona que més estimo. No ets tu. Soc jo? No ets tu. És el Joan. És una altra persona. I tu, què et veus fent, Aida? Si et pregunto jo, faig de periodista. Què et veus fent d'aquí... Ho estic passant bé ara. D'aquí 5 anys. Jo no sé què faré demà passat, no em puc imaginar d'aquí 10 anys on estaré. O sigui que a poc, i bona lletra, sobretot, i ja està. I en Joan d'aquí 5 anys ja serà molt gran, vull dir que no serà... No, perdó. Jo espero que d'aquí 10 anys ells siguin més grans i ja no es noti tant la diferència, perquè poden ser molt cabrons si s'ho proposen. En el bon sentit ho diu, eh? En el bon sentit, evidentment.